L'handbol Banyoles s'enfrontarà finalment al Freikin Granollers en les semifinals de la Supercopa de Catalunya 2022. Divendres es va efectuar el sorteig d'aquesta fase final, que es disputarà el mes d'agost i que permetrà veure al pavelló de la Draga un equip de la Lliga Sobal. Els banyolins s'han classificat per primera vegada a la seva història per aquesta competició després de fer un gran paper a la Copa Catalana, disputada un cop acabada la Lliga. El conjunt entrenat per Pere Coll va debutar superant el Sant Vicenç, mentre als quarts de final va necessitar una pròrroga per tombar el Sant Cugat, el tercer classificat de la primera estatal. En semifinals va plantar cara a l'Esplugues de Divisió d'Honor Plata, caient en el temps suplementari. Els del Pla de l'Estany es van veure abocats a jugar el partit pel tercer i quart lloc a la pista del Sarrià, que aquest any ha jugat a Divisió d'Honor Plata. El fet que el Granollers B disputés la final i no pogués accedir a la Supercopa en ser un filial feia que la plaça fos pel guanyador del partit entre els sarrianencs i banyolins. Malgrat que els groc i blaus van dur la iniciativa, l'handbol Banyoles va reaccionar al segon temps i va acabar vencent per 32 a 33. D'aquesta manera, els blanquiblaus obtenien el bitllet per la Supercopa de Catalunya juntament amb el guanyador de la Copa Catalana, l'Esplugues. Quedava saber qui dels dos s'enfrontaria al Barça i qui al Granollers. El sorteig ha determinat que finalment siguin els vallesans els qui visitin el pavelló de la Draga en una data encara per determinar. Això sí, serà abans del 29 d'agost, que és quan s'ha de disputar la gran final a Martorell.